El Microsoft Office 365 de la Universitat d'Alacant per defecte ve en castellà i per a canviar-lo de llengua hem d'accedir a dos llocs. El primer és des del portal d'entrada, fem clic en configuració d'Office 365 i és molt fàcil perquè al final ens indica idioma, fem clic en idioma, seleccionem per exemple català i guardem. Automàticament se'ns configurarà este apartat o per exemple l'Outlook, etc. En canvi, haurem d'accedir a OneDrive per a configurar altres aspectes de llengua. Una volta ja estem dins de OneDrive, fem clic en la configuració i configuració del sitio i així busquem configuració d'idioma. Fem clic en configuració d'idioma, ens indica que l'idioma predeterminat de la plataforma és el castellà i seleccionem com a idioma alternatiu el català. Ja tenim configurat, sobreescriure traduccions sí i acceptem. I automàticament ja ens canvia l'entorn a català i ara ja tindrem tots els serveis disponibles en la llengua que hem configurat.